Academy Juventus Lloret 3, Cabrils 1. Primera part molt igualada, on el marcador no es mou, resultat de 0-0. I on realment comencem molt bé els primers 15-20 minuts. Som els dominadors de la piloteta durant 15-20 minuts, creem moltes ocasions d'atac. Ells, a la que van entrant en el partit, ja ens creen bastant perill. El nostre porter Sergio salva dues ocasions d'1 contra 1 entre el minut 25 i 30. A partir d'aquí tornem a tindre el domini de la pilota i s'arriba a la mitja part amb el 0-0, un resultat bastant just. Inici de la segona part, els 10 minuts de la segona part ens marquen el primer gol. Després d'una acció, una transició defensa-atac en la qual nosaltres som febles defensivament i ens marquen el primer gol, una acció totalment evitable, però que és l'1-0. I a partir d'aquí ens toca fer canvis, intentar que l'equip es bolqui ofensivament. Aconseguim empatar en el 75. 2 minuts més tard ells es queden amb 10. Això ens crea un domini bastant clar. Tenim tres ocasions per marcar el segon gol. No som capaços d'estar encertats. I amb una altra transició, bueno, paquem de perdillos i els hi regalem un penal totalment evitable. I ja al minut 85 ells marquen el penal, 2-1. Ens quedem amb defensa de 3 i m'ho intentem. I bueno, ens marquen el 3-1 en el 93. Resultat just, ja que ells són, bueno, de cara a porteria molt millor que nosaltres. Però bueno, molt satisfets del treball que fa l'equip, molt satisfets de com ens presentem al camp d'un equip que desconeixíem, que és nou a la categoria. I bueno, crec que tenim molta millora, crec que molt en aquest equip i ens reposarem. O sigui, ens tornarem a aixecar per la setmana que ve en el camp del Palau Tordera, un altre equip nou a la categoria, per intentar sumar 3 punts. I ja està. Sincerament, crec que el resultat és dur per nosaltres, però pel que vam veure en el terreny de joc i el que va demostrar l'equip, bueno.